Ja han passat 5 anys d'un dels pitjors incendis que ha viscut Catalunya en els darrers 30 anys. L'incendi de la Ribera d'Ebre va calcinar més de 5.000 hectàrees, arrasant boscos i conreus. Moltes finques van quedar totalment afectades. Mitja dècada després, els agricultors se senten decebuts per la poca ajuda que han rebut, tot i les promeses. I la Generalitat, que ens va dir que no ens deixaria a l'estacada esta vegada, sí, va haver un primer ajut, però després pensàvem que haguéssim pogut recuperar les nostres finques, havia un projecte de regadiu, pensàvem que sí, donaria una certa prioritat. En canvi, això està tot completament parat i les promeses que van fer la consellera en el seu dia i el vicepresident quan van venir aquí, per desgràcia, no s'han complert o estan molt atrasades. Algunes finques, però, van poder posar fre a l'avanç de les flames. Per això s'ha defensat el paper de l'agricultura en la gestió del paisatge. L'única manera de parar un incendi en aquest territori és la terra que treballa amb els pagesos. Si aquesta terra no està treballada, l'incendi no hi haurà qui el paro. I este va ser un cop dur que ens va fer palesar la vulnerabilitat que tenen les zones mediterrànies com la nostra, on si no hi existeix, ara parlàvem amb un pagès, aquesta interrupció de les masses forestals gràcies als cultius, estem damunt d'un polvorí. En el canvi climàtic això només farà que anar a pitjor. I bé, jo penso que la gent que vivim a entorns rurals ne som molt conscients, no sé si n'és tothom tot el conscient que n'hauria de ser. Francesc Barbero també veu excessiva la petició de 6 anys de presó al propietari de la finca on va començar el foc. Se demanen 6 anys de presó al veí de la torre, al propietari de l'explotació on va començar el foc. Des de l'Ajuntament de Flix pensem que és una petició totalment fora del lloc, que ara arruïnar la vida en aquesta persona no solucionarà cap dels problemes que encara tenim a la zona cremada. Els propietaris de les finques continuen reclamant que els recs puguin arribar a les terres per poder continuar cultivant-les i poder evitar així un altre desastre com el del 2019.